confinament d'aquests dies es fa molt més evident en la gent gran. La pandèmia ha augmentat el risc de la gent gran de patir soledat no desitjada. La manca de contacte emocional està provocant nombrosos casos de problemes cognitius. Les entitats del tercer sector fan una crida d'alerta en el Dia de la Gent Gran. Avui, sindicats i entitats han reivindicat a la plaça de Sant Jaume els drets per als més grans. Aquesta reflexió ha de ser profunda i és absolutament necessària. La gent gran és el reflexe del que som nosaltres. Nosaltres serem gent gran en un futur. Hi ha més de 700.000 persones vivint soles. Un 42% tenen més de 67 anys. Hi ha entitats, però, que miren de revertir aquesta situació. Per sort, però, són moltes les entitats i els col·lectius que estan doblant esforços per evitar que se sentin sols. És el cas, per exemple, d'Amics de la Gent Gran. Ha endegat la campanya Trucades contra el silenci. Des d'Amics de la Gent Gran llancem la campanya Aquest aïllament el superem amb les persones grans. Vos vull xerrar de telefonades contra el silenci. Aquesta és la campanya que ha posat en marxa a Amics de la Gent Gran. La convido a que s'arregli, a que es maquilli. Converses que han esdevingut tota una amistat a prova de virus. Com fa l'Anna, cada dia amb la Juliana. Roses i flors per alegrar àvies i avis. Us felicito aquest Sant Jordi. Aquesta rosa va per la Carmen, per l'Amèlia, per la Teresa. Panses i figues i mel i mató. Sí, senyora. Ara no se poden abraçar, però Trucades contra el silenci vol incentivar la comunicació diària amb els més de 2.000 usuaris. Soc la Sílvia Martínez, soc voluntària d'Amics de la Gent Gran. I has passejat una mica, has sortit al pati? Sí, són de les teves trucades, Són de les meves trucades. Es podeu oferir aquesta trucada d'acompanyament emocional, són trucades intenses, no?, d'alguna manera, i són llargues, però el que pretenem és també el crear una amistat a través del telèfon. Unes amistats molt grans i molt bones. Pues jo me'ls estimo molt.